Al desembre de 1992, la capella de Sant Corneli es va haver d'enderrocar. Les vigues que la sustentaven s'havien fet malbé i, si no, escolteu les explicacions del tècnic del Ministeri de Cultura, Juan Roca de la Cierva. Un daltabaix pel poble que perdia un dels símbols més entranyables, però creieu-nos, us diem, que en aquell moment molts hi van trobar una solució, posar-hi una discoteca. Hola, bona nit. Hola, bona nit. Ahir va arribar al nostre saber que s'havia d'enderrocar la capella de Sant Corneli a causa de la carcoma que hi havia a les vigues de fusta. Ens vam moure per saber les causes exactes d'aquest fet i vam entrevistar el senyor Roca, encarregat d'aquest tipus de casos en patrimoni cultural a la província de Barcelona. Aquesta és l'entrevista que li hem fet. I continuant amb la notícia sobre l'enderrocament de la capella de Sant Corneli, tenim amb nosaltres a Juan Roca de la Cierva, arquitecte tècnic, pèrit en materials del Ministeri de Cultura. Hola, bona nit. Hola. Bé, sembla que la capella de Sant Corneli doncs, ha tingut un procés de carcoma que ha deteriorat sí, les vigues. Sí, bueno, esto son unas informaciones erróneas que han aparecido en algunos medios. En principio se apuntó que podía ser aluminosis, es una hipótesis totalmente imposible porque las vigas no son de cemento. Después se habló de la carcoma. En edificios de este tipo es normal que aparezca la carcoma, pero no llega a estos extremos en los que haga necesario su demolición. Entonces, la principal causa que nos aconseja que demolamos este edificio ha sido una grava en mal estado, que es una de las componentes principales del hormigón. Entonces, este componente es la marcasita, es un material más o menos conocido que se solía utilizar con bastante frecuencia hace muchos años, pero que ahora, pues bueno, una serie de reacciones aconsejan su desuso, su total aniquilación. I aquest defecte s'ha trobat en tota l'estructura de l'edifici o només en certes parts? No, la parte más afectada es la pared, podríamos decir, la pared paralela al antiguo edificio de correos, que es la que da, digamos, a la calle. Entonces, tiene quizá un 60% de marcasita en sus componentes y es una patología que produce un ensanchamiento de los materiales, lo que como consecuencia hay un resquebrajamiento de las paredes y su continuo derrumbe. Entonces, la parte dañada es peligrosa y bueno, aconsejamos el cierre total de la capilla y su posterior demolición. Perquè buscar una sortida, o sigui, tapar-la una miqueta, o no hi ha sortides així més o menys provisionals? No, serien arreglos un tanto chapuceros y lo aconsejable es cortar por lo sano y derrumbar-la totalmente. S'han trobat altres casos de marquesita en mal estat? Sí, bueno, esto es un proceso que ya viene precedido desde los años 70. Hubo toda una serie de construcciones que tuvieron que ser derrumbadas ya en la zona del Maresme. Ya hubo una comisión formada por arquitectos de la Dirección General del Colegio de Arquitectos y desde 1970 está estudiando y valora todo este tipo de fenómenos en construcciones de mampostería de piedra. Després hi ha un altre problema, podríem dir, que un cop enderrocada la capella de Sant Corneli, aquest terreny, aquesta parcel·la que pertany teòricament al Ministeri de... Bueno, teòricament no, a la pràctica, al Ministeri de Cultura, en la seva secció de Patrimonis Artístics i Culturals, aquí passarà a formar part? Continuarà sent propietat del Ministeri? Bueno, esto es un tema que todavía se ha de estudiar, entonces el Ayuntamiento tendrá que hacer una serie de propuestas y el Ministerio pues valorará a qué se va a dedicar estas nuevas construcciones y entonces bueno, se puede llegar a algún acuerdo, pero es un tema que todavía está muy, muy por hablar y que está en el aire prácticamente. D'acord, doncs fins aquí l'entrevista al senyor Juan Roca de la Cierva, moltes gràcies per haver vingut. Cal dir que aquesta entrevista ha estat enregistrada ja que el senyor Roca sortirà en seguida cap a Madrid. I per tant, fins aquí aquesta entrevista. Eso ha quedado claro, que es hasta aquí. Bé, i l'enquesta d'aquesta setmana també l'hem dedicada a aquesta mateixa problemàtica de la capella de Sant Corneli.
Hola, bon dia. Sabíeu que Sant Corneli s'ha d'enderrocar perquè les vigues estan corcades? No, no. I vosaltres què en penseu d'aquesta gent d'enderrocar això? Sembla bé? No. Però ja que s'ha d'enderrocar, hi faríeu alguna cosa, no, aquí? Algú que falti al poble? Sí. Què hi penseu que podria faltar-hi aquí? No sé, una discoteca o alguna cosa. Discoteca? Però molt gran o no? No. No creus que la gent gran es queixaria per una discoteca? Sí, però sempre fan coses per ells i per nosaltres no. Creus que falta marxa, Cardedeu? Sí. I que s'hauria de fer una discoteca i anem una mica més l'ambient? Sí, però només de joves. I tu què en penses d'això? Estàs d'acord? Sí. Voldria fer una discoteca ben maca aquí? Sí. I quin nom li posaríeu? No sé. Sant Corneli, per exemple, discoteca Sant Corneli, us agrada? També, per què no? Sí, està bé. Sí. Va, moltes gràcies, eh? Hola, bon dia. Hola. Saps que s'ha de tirar a terra la capella de Sant Corneli degut a que s'han corcat les vigues de fusta? Sí. I ja que s'ha de tirar, tu creus que s'hauria de fer alguna cosa en aquest lloc que queda buit aquí? Home, jo crec que no s'hauria de tirar, s'hauria d'arreglar, però bueno... Sí, però és que s'ha de tirar per força, es veu, que està molt corcat i si no cauria terra i encara faria mal a algú. Doncs podríem fer una discoteca. Discoteca. I quin nom li posaries tu a discoteca? Home, no ho sé, això ja sí que no... I aquí, tu creus que aquí al mig quedaria una discoteca al costat de l'església? No, però si no la fan enlloc, la podíem fer aquí al mig. Sí, i creus que a la gent li agradaria? Home, als joves sí. A la gent vella potser no. Però no faries una altra cosa com un local per tothom, que es pugui fer discoteca i de llonsis? Sí, també, però la discoteca que hi havia a Cardedeu han fet ball de saló. Clar, tu creus que està descompensat, que el jovent té poca cosa i la gent gran té més? Clar, la gent gran ja té el casal dels jubilats i nosaltres hem de sortir del poble per poder anar a qualsevol discoteca i això no està bé. Clar, tu creus que aquí s'hauria de fer una discoteca ben parida, aquí a Cardedeu? Home, ben parida, sí, perquè això no és pla, que cada diumenge hem de sortir a Cardedeu. Clar, i el jovent aquí a Cardedeu ha de marxar. Clar, i després diuen que per què marxem, si no tenim res, per què marxem? Tu creus que passarà com a plan, que tothom marxarà i es quedarà al poble buit, o no? Home, tampoc buit, però que marxarem, sí, i si no tenim aquí discoteca, doncs els nòvios els trobarem un altre puesto. Aquí a Cardedeu també hi ha nois molt macos, no? Sí, però on te'ls trobem, si no hi ha res? Clar, amb això tens raó. Moltes gràcies, eh? De res. Saps que s'ha de tirar a terra la capella de Sant Corneli que hi ha aquí darrere degut a que estan corcades les vigues? Sí, sí. I tu què penses que s'hauria de fer aquí, ja que s'ha de tirar a terra i quedarà una parcel·la molt gran buida? Què creus que falta a Cardedeu i què hi podríem fer aquí? Una discoteca o una sala de màquines estaria molt bé per la gent jove. Què t'agradaria més, la sala de màquines o la discoteca? La discoteca. Però gran. Sí, sí, gran i maca. I creus que vindria gaire gent aquí? Què? Creus que hi vindria gaire gent? Sí, sí que vindria. Tu no creus que a vostè no li agradaria gaire la idea d'una discoteca al costat de l'església? No ho sé. Potser sí. Doncs bé, moltes gràcies. De res. Hola, bon dia. Hola. Saps que s'ha tirat a terra aquesta església que aquí hi ha darrere petita que es diu Sant Corneli? Sí. Tu què hi faries si s'ha de tirar a terra aquí, en aquest lloc buit que quedarà? Una plaça pels nens petits. I què hi ficaries a la plaça? Pues... gronxadors. Columpios? Sí. I què més hi posaries? Un cinema. Un cinema en una plaça? Sí, és igual. Petitet per això el cinema, no? I un quiosc. No creus que hi ha molts quioscos aquí a Cardedeu? És igual. T'agrada llegir molt a tu, em sembla. Sí. I tu què hi posaries? Jo no sé. Tu deixaries buit sense res? No, la misma que ella. Què deies, i tu? Jo ponia un arbo. Un arbo, el solo? I un camp de futbol no li posaria? Sí. T'agrada jugar a futbol a tu? De Madrid. Vostè sap que la capella de Sant Corneli que hi ha aquí darrere s'ha de tirar degut a que està cucada a les vigues? Doncs sí. I ja que s'ha de tirar a terra, vostè pensa que s'hi podia fer una cosa positiva pel poble? Sí, home, es podia aprofitar per algú pels crius o algun centre de rehabilitació. No sé. Què li agradaria fer a vostè aquí? Home, alguna cosa pels nens. Els nens? Sí, perquè trobo que no hi ha gaire cosa per Cardedeu. Un parc o un esplai o alguna cosa? El mateix. Perquè es puguin jugar els nens a les tardes i això. Sí, sí. Doncs molt bé, moltes gràcies. Adéu. A vosaltres, adéu. Hola, bon dia. Hola, bon dia. Saps que s'ha de tirar a terra la capella de Sant Corneli degut a que les vigues s'han corcat? Bueno, no m'ho havien dit, però ara m'ho has dit tu. Val, molt bé. I tu què creus, què hi faries tu aquí? Que ja que s'ha de tirar a terra, almenys que hi hagi alguna cosa de profit per Cardedeu aquí. Bueno, jo hi faria una plaça, no sé, que quedés bé amb l'església, i
no sé, per venir-hi ballar sardanes i tot això. Però aquí tampoc s'hi pot fer un edifici perquè no quedaria tothom l'església. Quedaria massa edificis junts, poder. Sí, segurament. Jo crec que una plaça aquí, amb un monument al mig, no sé, que si pogués venir a ballar sardanes, fer una celebració així de l'esplai o alguna cosa així. En columpios i tot, pels nens. No, tampoc això. Vull dir, una plaça que quedés bé amb l'església i amb aquesta casa nova que s'ha fet aquí darrere. Tu per construir la plaça què faries, un concurs per del disseny de la plaça? Per arquitectes o què faries? No, és que si fem això després es poden fer trampes. Què creus que pot passar això, Cardedeu? No sé, jo he sentit a dir que ja ha passat un cop. Ah, molt bé. Bueno, doncs moltes gràcies, eh? De res. Bon dia. Bon dia. Saps que s'ha de tirar a terra la capella de Sant Corneli? Sí. Degut a que les vigues estan corcades? Sí. Sí, dies. Què hi faries tu aquí, en aquesta parcel·la que queda buida ara? Una disco jove. Però quina mena de disco jove? Doncs una discoteca per gent jove. Però joves de quina edat? De la teva edat? Sí. Clar, però més grans també podrien anar-hi. Sí, també. I amb sala de jocs i totes aquestes coses, o només disco? No, bueno, sí, amb sala de joc i coses d'aquestes. Perquè tu, si vols anar a disco, no pots anar a Cardedeu? No. On has d'anar? Ah, no sé, a Granollers o algun lloc d'aquests. Molt bé, doncs em sembla molt bé la teva idea, gràcies. Vale, de res, adéu. Saps que la capella de Sant Corneli s'ha de tirar a terra? Sí, sí. Degut a que s'han corcat les vigues? Mhm. I ja quedar sense res la plaça aquesta, què hi faries tu? Doncs, no sé, un local així pels joves o alguna cosa així. Un lloc per reunir-s'hi i jugar i coses d'aquestes? Sí, sí, perquè crec que hi falta aquí. És que falta algú pels joves a Cardedeu? Sí. Està bastant fotut. Sí, falta algú així, perquè no sé, no hi ha alguna cosa així pels joves, crec que falta. Com amb taules per reunir-se, fer reunions i per sí. Sala de joc i coses d'aquestes? Sí. Molt bé, doncs moltes gràcies, eh? De res. Amb aquesta innocentada, fabricada el desembre de 1992 pels companys de la tele, ens acomiadem d'aquesta temporada. Nosaltres tornem després de festes en un format diferent, ja que inclourem imatges d'arxiu d'altres municipis en un programa que s'emetrà per totes les televisions locals de Catalunya. Però com que ens devem sobretot al públic del nostre poble, ja us avancem que ens retrobarem una vegada al mes amb el Batalletes de Cardedeu. I si ens trobeu a faltar, ja sabeu quan ens podeu trobar a Facebook i a Twitter. Feliç 2013!